Avui començarem una sèrie de tutorials sobre com fer models 3D i maquetes de zones del món. La primera versió que farem serà la més fàcil, serà anar a la pàgina web de Terrain2. En aquesta pàgina tenim un navegador del món i podem buscar la zona que volem convertir en model 3D. Jo, per exemple, vull tenir un model 3D de Montserrat. Llavors busco la zona que vull i un cop que ja la tinc puc anar a centrar i veiem que tinc una zona que és més petita que la zona que jo voldria. Llavors vaig a detalls i amb aquesta opció podem escalar la zona que tenim. Si no ens serveix la proporció que tenim i volem fer-la més ampla, podem fer-la amb aquesta opció d'aquí, o si volem fer-la més alta o més estreta. Si tenim uns salts que són molt grans amb el ratolí, també podem variar-la amb les fletxes esquerra-dreta i un cop tinguem la zona també tenim l'opció, per exemple, de rotar-la. Podem variar l'angle i la deixarem tal qual la tenim, molt bé. I un cop que ja la tenim, hem de decidir si volem que l'escala de l'eix vertical, de l'eix Z, de l'alçada de les muntanyes, estigui en magnitud real, estigui proporcionat, o volem magnificar-la, volem fer-la més gran, volem que aquestes muntanyes es vegin més altes del que realment són. Quan fem un mapa de relleu, molts cops el relleu ens sembla com molt baixet i no podem veure'l bé, i si ens interessa podem fer-lo, però és important que sapiguem que aquesta dada és la que ens diu que estem treballant a escala o que hem magnificat l'escala en l'eix Z, l'escala de l'altitud. Jo ara la deixaré així. Finalment, amb aquests paràmetres triarem si volem variar l'alçada del nivell del mar, que en aquest cas, com que no hi ha el nivell del mar, no ens afectaria, i el gruix de la base. Després ensenyaré uns exemples de com ens afecta això. L'alçada de la base, si jo vull que des del punt més baix fins a baix de tot de la figura tingui 2 mil·límetres fins a 10 mil·límetres, quants mil·límetres de gruix vull que tinguem a la base. Ara, per exemple, ho deixaré en 3. I un cop que ja hem posat tots els paràmetres que volem, li donem a generar model i un cop generat li donem a descarregar. Així ens haurem baixat un arxiu que serà un arxiu STL. Aquest arxiu STL podem obrir-lo amb el Cura i laminar-lo. Aquí tenim el nostre model 3D i com veieu des del punt més baix té aquest gruix d'aquests 3 mil·límetres que li hem dit. Anem a veure com afecta el tema del nivell del mar, aquestes opcions del water drop. Tinc aquí preparats uns exemples. Aquí, per exemple, he agafat les costes del Garraf i li he dit que el water drop el deixi a 0 i que el gruix sigui d'1 mil·límetre. Aquí veiem un gruix de la base d'1 mil·límetre, des del nivell del mar cap a baix. Amb aquesta opció d'aquí tenim el mateix, però li he demanat 10 mil·límetres de gruix. Ja veiem que ens ha fet exactament el mateix. Però en aquest cas, li he dit, el water drop, li he dit que el baixi 5 i el gruix 10. Doncs aquí tenim aquest gruix de 10 mil·límetres, però veiem que el nivell del mar, anem a girar-lo per veure aquest costat. Aquí ho tenim. Aquí tenim els 10 mil·límetres que li hem donat de gruix, però ha baixat 5 mil·límetres al nivell del mar. I si li posem que baixi el mar més del que li donem de gruix, ens generarà un fitxer erroni, un fitxer que no estarà bé, perquè mirarà de baixar el nivell del mar per sota del gruix de la nostra figura. Per tant, tindrem una figura que estarà volant a l'aire, la superfície de tot el nostre model, i aquest gruix que no funciona molt bé. Per tant, sempre mirarem de no variar aquesta dada, o si per algun motiu volem baixar el nivell del mar, sempre baixar-lo menys que el gruix que li donem a la base. He comprovat aquest valor en el cas dels rius, perquè posa water, no posa sea, no posa el mar.
però no afecta el nivell d'aigües dels rius, només és per al nivell del mar. I ja ho tindríem. Ara, aquesta figura, si volguéssim, podríem laminar-la en el nostre laminador, en el Cura o el que fem servir, i tindríem el nostre model. Ara mateix, aquest model de Montserrat el compararé amb una imatge real. Jo tinc aquí preparada una imatge de Montserrat vist des de Manresa, des del Parc de l'Agulla, i tenim que aquest model té aquest grau de precisió. Recorda la forma, però veiem encara que és bastant diferent. La resolució que té aquest mapa és de 90 metres en quant a les dades inicials. Després també podem tenir més precisió o menys depenent de a quina mida imprimim la nostra maqueta. Si hem de fer una cosa amb molt detall en una peça molt petita, també perdrem resolució. Però de moment veiem aquest primer nivell del model que hem aconseguit. Veurem com la precisió d'aquest skyline, a mesura que canviem la tècnica per altres tècniques una mica més complicades de fer, però amb més informació, aconseguirem uns resultats cada vegada més precisos.